A la lectura de Tazria Metzorah tenim tres tipus de tzaraat, tres tipus de lepra. Una és sobre la pell de la persona, l'altra és sobre els vestits de la persona i l'altra sobre les parets, sobre les muralles de la casa de la persona. Quina característica comparteixen aquestes tres afliccions? Si ens hi fixem, veurem que són manifestacions externes a la persona. La pell és externa però molt propera, la roba és una mica més apartada de l'interior de la persona i les parets de la casa és més externa a la persona. Quina idea ens ve a manifestar aquestes tres capes d'aflicció? Si ho mirem amb una mica d'atenció, veurem que la plaga del tzaraat era referida a la mala parla, la parla negativa sobre alguna persona. I això, evidentment, sorgeix d'una cosa interna a la persona, d'una cosa que en la psique de la persona està incorrecta, està errònia. Hi ha una falla a la psicologia d'aquella persona. I la manera de treure a la llum aquesta falla interna és a través d'una cosa exterior, d'una cosa externa, com és una plaga a la pell de la persona, a la roba de la persona o a la casa, a les parets de la casa de la persona. Normalment aquesta és la situació que passa. Quan una persona té una cosa interna que no funciona, tard o d'hora acabarà sortint una cosa externa que manifesta, que palesa aquesta falla interna. I de fet, el Pirkei Avot ens ho diu, quan una persona ofèn algú altre en privat, això acabarà sent revelat en públic. Shabbat Shalom.